Bon dia a tots! Avui, al canal de la review de llibres, anem a fer un especial 100 subscriptors per a vosaltres. Comencem! Aquest especial va anar perfectament de les frases fetes dels refranys que últimament he vist una pàgina molt interessant. Espero que us agrade. Posaré algunes fotografies i el link a la descripció. I ara mateix, comencem! Se'n va l'olla! Això què significa perfectament? Molt bé. Se'n va l'olla significa quan estàs fent el cuiner i de repente te cau l'olla al sol. Sol passar molt a menut quan ets un despistat i un mal feiner. Com si sentís ploure. Aquesta expressió ve de quan els indígenes espanyols i valencians, a més de catalans, es contaven la pluja des de molt llunyà, des del Mediterrani o del Pacífic. Enfilar-se per les parets, expressió molt utilitzada. Això no significa, més que res, que t'enfades. No, esteu molt equivocats. Aquesta expressió ve de les aranyes. Quan les aranyes van per mosques, van escalant les parets, com si se'n faci escapar. Però això és impossible, ja que tenen una telaranya molt forta. Estar amb l'aigua al coll. Això significa, quan diverses vegades a l'estar a la piscina, veus que l'aigua t'arriba al coll, i tu dius, ui, que m'afoga! I el socorrista te diu, ets un imbècil, això ocorreix quan tens l'aigua al coll. Sortir de l'armari. Què significa això? Doncs molt senzill. Quan sortissis de l'armari, significa que has estat amagat d'alguna cosa, com per exemple la teva homosexualitat. Allà és cosa de veres. Sí. Costar un ull de la cara. Què significa això? Doncs molt simple. Quan estàs jugant amb els teus amics i de repente, per alguna casualitat, apareix una branca o alguna cosa per l'estil i t'arrenca l'ull. Això significa costar un ull de la cara. Ara anem a començar amb els refranys. En aquest cas, vaig a fer sols un refrany, perquè ja tinc uns 3 minuts de vídeo i el meu internet va a 10 kilobytes per segon. I ara anem a començar. Comencem! Hi ha més dies que llonganisses i més setmanes que botifarres. Molt bé. De què ve aquesta expressió i aquest refrany? Doncs molt simple. Els porcs, a l'era de contemporània, a la normal menjaven molta herba. Però hi havia un problema, i és que a l'estiu no hi ha herba, està tota seca. I mengen tota l'escorça de la terra, com per exemple terra, bonyigos o mosques mortes. D'aquesta manera, en l'estiu hi ha molt poques llonganisses, per aquest motiu. I per què hi ha més botafarres que setmanes? Doncs molt simple, perquè a les setmanes de juny, normal, hi ha molta aigua. I llavors, molta aigua, hi ha molta herba. Quan més herba, més botifarres. Finalment, em despedeix en aquest vídeo tan informatiu i tan especial. Espero que us hagi agradat. Doneu-li una maneta a dalt si us ha agradat. No us oblideu de la campaneta. Per cert, si m'havia oblidat, si voleu participar en un sorteig de 2 llibres dels papers àrabs, no oblideu veure a la descripció del canal i donar-li el link. Estarà tota la informació a la descripció. Fins la pròxima! No us preocupeu per la meva veu. Això no és problema meu, és que l'altre dia vaig menjar un caramel i se'm van tancar 4 cordes vocals. Aleshores vaig tindre que anar a l'hospital a que m'operaren. No us preocupeu, dins de 3 o 4 setmanes tot estarà solucionat. Postdata, estava molt àcid.